TIRME patrocina aquest programa. La pluja avui ha fet acte de presència pràcticament de totes les illes, però de manera irregular. Ha plogut d'anar fent-hi molt bé a molts de sectors de la Serra de Tramuntana, del Reguer, i de manera més esporàdica al sector del Pla, Llevant de Mallorca, també a Menorca i a Eivissa. Formentera també plovia amb intensitat de matinada. Les imatges des de Lloret ens mostren el cel ennigulat amb 10 litres per metre quadrat que ha fet fins ara 17 graus en aquests moments, una baixada de la temperatura. I aquestes són les imatges des de ciutat, també avui. Avui matí la situació era més tranquil·la, però s'ha posat a ploure de bon de veres a mig matí. Quantitats irregulars en alguns sectors, no arribàvem als 10 litres per metre quadrat, però, per exemple, cap al redol de Sant Joan de l'aeroport hem arribat a superar els 30 litres per metre quadrat, també amb una temperatura que ara és de 17 graus. Molt bon dia i tindrem un inici de setmana marcat per la inestabilitat. Sembla que les precipitacions ens acompanyaran avui a hora baixa, però també demà, i demà també acompanyades de tempesta, una situació de pluges més irregulars. Fem un repàs a les precipitacions d'aquestes darreres hores, perquè la situació ha estat marcada, sobretot a Eivissa, per la irregularitat, pluges més destacables cap al sector, per exemple, de Formentera. Si veiem ara el mapa d'aquestes precipitacions, ara sí, del sector d'Eivissa i de Formentera. Mireu com, per exemple, el sector de Camarí ha acumulat 30 litres per metre quadrat de matinada, 26 litres per metre quadrat a Sant Francesc, també aquesta passada matinada. Després de dia ha plogut poquet a Formentera, els 10 litres de Sant Mateu, 12 de Sant Carles, però a Vila només un litre per metre quadrat. A Mallorca també precipitació irregular, la més destacable, el sector de la Serra de Tramuntana, també del Reguer. Mireu com, per exemple, Sant Massip, fins ara uns 47 litres per metre quadrat. De fet, entre ahir i avui ja pràcticament arribem als 100 litres per metre quadrat. Cap a Sauva, 37 litres, 13 a Puigpunyent, 26 a Porto, 32 a Palma, a l'estació aquesta de l'aeroport. També cap al sector de Llevant són menys destacables, els 6 litres per metre quadrat fins ara a Manacor, els 7 d'Artà, però a Llomajor també destacam aquests 39 litres per metre quadrat, 15 a Felanitx. I per ara també a Menorca, precipitació bastant minsa. Anar fent durant el matí ruixades, 5 litres a Es Mercadal, 4 a Lo, també a Mahó, 4 a Ferreria, 5 litres a Sant Lluís de Ciutadella, fins en aquestes hores tan sols un litre per metre quadrat. I tot això amb el cel ben ennigulat al sector de les illes. Mireu les vostres imatges fetes des de la vostra finestra, des de que vostra, i ens mostren el cel ennigulat a pràcticament totes les illes, des de l'Eó, el cel ben tapat, poqueta precipitació, com deien 4 a 5 litres per metre quadrat, també des del sector de Campanet, Port de Solla, ben cobert, la situació des de Sa Pobla, de cel gris a Solla, en torn als 20 litres per metre quadrat entre ahir i avui a Porto, el cel tapat, aquests núvols molt baixos, reduïda la visibilitat també des del sector d'Espobles, a Pollença, la serra ben ennigulat, ben tapat, i a Palma s'atracava la tempesta, que en alguns redols ha caigut amb una certa intensitat durant avui matí. Badia d'Alcúdia, veiem la situació de la mà no gaire alterada, el cel molt gris, també el sector de Montuïri, i acabam amb aquesta mà de núvols, una fotografia feta des d'Esporles. Veiem ara com ho tenim en directe, veiem com al matí ja està de cel molt cobert, i ara mateix dins la badia de Palma veiem el cel també molt tapat. La situació marítima com un mirall, molt, molt tranquil·la, 17 graus i vent que bufa de llevaig. Ara un altre punt de les illes, és en aquest cas Santa Maria, també cel ennigulat i plou en aquest moment, temperatura bastant homogènia, ara també 17 graus i el vent és de gregal. Cap a Eivissa, Santa Eulària, continuant també amb el cel molt ennigulat, ara de fet espectacular aquesta imatge des del sector de Santa Eulària. Es mou la càmera, fa una micona de vent, 16 graus de temperatura. Des de Santa Eulària anem a Formentera. Cel ennigulat amb algunes clarianes. Ahir torna a ploure ara mateix. Sembla que s'abeven aquestes gotes al sector de Formentera, de 8 graus. I continuem i acabam el repàs a Ciutadella. I ara mateix també poden veure aquest cel tapat. De moment, molt poqueta precipitació, 1-2 litres per metre quadrat, però hi torna a ploure ara mateix cap a Menorca i amb aquestes temperatures que avui es mantenen bastant frenades. La pertorbació, que està situada cap al sector del nord d'Àfrica, arriba aquí al sector de les illes, deixant aquest braç de núvols. L'alta pertorbació situada cap al sector del ponent de la península, una situació com veig durant el matí, marcada per aquesta baixa, arriba aquest braç de núvols cap a l'àrea de les illes, deixant el cel ben, ben ennigulat, amb més clarianes, sobretot sempre cap a Eivissa i a Formentera. Però la situació no ha acabat, de fet,
és l'inici d'una setmana que sobretot la primera part estarà dominada per la inestabilitat, per la baixa, que demà tindran centrada gairebé a damunt les illes, sobretot per demà a darrera hora i també dimecres. Situació marcada, per tant, per aquesta possibilitat de precipitacions que en alguns moments, especialment avui a la baixa i també demà, podran ser destacables. Mireu el mapa per avui a la baixa, amb els núvols com a protagonistes. Poquetes ullades de sol, sobretot a Menorca i també al sector del nord i interior de Mallorca. Amb aquestes precipitacions en forma de brusques, però en algun moment sí que aquesta pluja pot ser una mica més animada i caure de manera més alegre. I Eivissa, Formentera, amb més ullades de sol, però encara en la possibilitat d'aquestes precipitacions. Temperatures, com ja heu pogut comprovar, a la baixa. Avui no arribam als 20 graus. Parlem ara de la situació per demà. Primeres hores, més tranquil·litat, esperam el cel bastant ennigulat, però sense gaire precipitació, i sí que a partir de migdia, l'hora baixa, el temps estarà marcat per les ruixades acompanyades de tempesta que en alguns sectors, sobretot de Mallorca, també a Menorca, poden caure amb intensitat màxima entorn als 20 graus. Situació a la mà marcada per aquesta baixa, per tant, moments vent que pot ser mica intens, especialment a punts del sector de Menorca, qual caradol d'àrees de forta maror amb ones entorn als 2 metres. Situació per aquests propers dies, encara inestabilitat per dimecres, sobretot a primeres hores de matinada, primeres hores de dimecres, possibilitat de pluges, també a migdia algunes tempestes, amb aquest vent que es reforça de component nord. Dijous es recupera la temperatura, però no acaba de fer net. Podrem tenir alguns núvols d'evolució que encara deixaran alguna precipitació, igual que també pot passar divendres. Ara acabam amb més imatges d'avui. Són imatges del ponent de Mallorca que ens mostren el paisatge que ens deixava la inestabilitat cap al sector de les Illes Malgrat. Bon dia.